Una de les accions de la segona caminada solidària amb malalties minoritàries serà el sorteig d'aquest quadre. L'ha fet en Roger, un nen afectat per una d'aquestes malalties. L'han ajudat els seus companys i companyes de l'Acadèmia Àurea. Aquests dies s'exposa al Museu de l'Empordà, on s'hi estarà fins al dia 29 d'octubre. Jo he fet aquest quadre perquè els nens malalts, amb malalties minoritàries, els calés els hi arribin per investigar-les i curar-les. Però jo vaig tenir una idea, que jo volia fer un quadre per recaudar aquests calés, però com hi havia, com la gent a vegades que no té malalties i que està bé, doncs a vegades se'n riu una mica d'ells i coses d'aquestes, llavors he volgut que els nens de la meva acadèmia, la de la Cristina, l'Acadèmia Àurea, l'Acadèmia Àurea, tots els alumnes fagin una flor o una papallona d'aquell quadre d'allà i aquí el tenim i ara l'estem sortejant. Diversos regidors de l'Ajuntament de Figueres han donat suport a aquesta iniciativa solidària. Entenem que iniciatives com aquestes són molt interessants i són molt importants perquè a tots ens obre els ulls que aquestes malalties minoritàries ens poden afectar a tothom, a tots, i per tant és necessari invertir-hi recursos per aconseguir la seva cura i, a més, iniciatives com aquesta, la veritat és que ens fa reflexionar i ens fa ser a tots millors persones. Roger, ets un artista, tu i tots els alumnes de l'Acadèmia Àurea heu fet un gran esforç. El segon camí solidari se celebrarà el diumenge 7 d'octubre al Castell de Sant Ferran de Figueres amb moltes activitats artístiques complementàries.